proveïdor per mi és un complement, és una persona més de la cadena de producte o de servei. Dit això, m'agradaria puntualitzar amb un espai molt important. És a dir, el 2.0 certament està agafant calada, també donada per la idiosincràsia que presenta l'activitat econòmica turística de molta petita empresa. I és més fàcil introduir aquests conceptes a les petites empreses que no pas a les grans empreses. Per què? Perquè, per una banda, tenim els empresaris, que aquests estan en un nivell, si l'haguéssim de titular amb xifres com 2.0, diríem que seria el 4.5, que seria l'equivalent al PIB del 2007. Per tant, qualsevol projecte que no estigui més al damunt del 4.5, tenim un problema de diners, no? I els del 2.0 estan en una fase filosòfica, mecànica, de gestionar l'activitat, i uns tenen els calés i els altres tenen l'idea. Possiblement tots dos tinguin raó, però aquí cal que aquests dos es trobin perquè això funcioni. I en aquests moments trobem, per una banda, els evangelitzadors i els promotors de la filosofia 2.0 i els capitalistes, que són els que maneguen l'economia, i aquests creuen en una filosofia, a més venen escaldats de la primera bombolla tecnològica dels anys 90, que allà ja hi van deixar-hi molts cèntims. Per tant, s'ho estan mirant des d'una retrospectiva totalment diferent de la que nosaltres avui puguem parlar aquí. És a dir, podria donar la impressió que tothom està al 2.0, però certament hi ha moltes empreses que de moment s'ho estan mirant des d'un estadi que els hi permet tenir una perspectiva totalment diferent de la nostra. Qui està en poder de la veritat? Probablement tots dos. Probablement tots dos. El que passa és que això, mica en mica, es té que anar ajuntant i probablement alguna empresa es quedarà no el 2.0, però l'1,5, per posar-ho en termes, diguéssim, d'aproximació entre la distància d'un i altres, i mica en mica s'iran endinsant, perquè en el fons de tota aquesta història el que importa aquí realment és el client. Què pensa el client, què vol fer el client, on vol anar el client i on t'ha decidit gastar-se els seus cèntims. I al final sempre hem d'acabar parlant de cèntims. I aquesta seria, per mi, en aquests moments estem aquí. És a dir, hi ha empreses que estan fent traslació cap a aquesta filosofia, aquesta manera de ser. Això també implica un canvi en la manera de gestionar les empreses, la manera de gestionar tot el coneixement i tota la informació que s'està acumulant en aquestes empreses. S'han d'obrir, el qual això genera conflictes interns. No tots els directors generals i presidents estan per una filosofia 2.0 i si haguéssim de fer un paral·lelisme seria una miqueta com el mateix que va passar quan el màrqueting com a filosofia empresarial es va posar de moda. Hi havia empreses totalment orientades al mercat i hi havia empreses que compraven plans de màrqueting a consultores per dir que també tenien màrqueting, però vull dir que orientació al mercat no n'hi havia cap. No sé si... Txell? Sí, en aquest sentit una mica. Clar, el 2.0 a vegades es veu com la gent que ara fa opinions i que llença les seves opinions en xarxes, llavors tothom ho pot veure. Però potser la forma d'aprofitar-ho més seria una proactivitat de les empreses, saber captar aquesta opinió directament, establir un diàleg, no? Potser amb els usuaris o amb els clients que es poden... És que aquí estem fent... Quan portem el debat a aquests termes, certament qualsevol empresa sempre ha estat orientada al mercat. És a dir, jo no conec ningú que tingui alguna cosa per vendre que no estigui orientat al mercat. Per tant, bé o malament ja ho han fet. I si han tingut èxit, vol dir que per casualitat o per coneixement ja van aplicar criteris d'escoltar quina era la demanda del seu hipotètic client per poder-lo satisfer. Per tant, ja es feia abans que coneguéssim les tecnologies abans del 74, és a dir, les empreses existeixen de fa molts anys. Que probablement tot aquest paquet nou que tenim a l'abast, aquestes noves eines, facilitin la interacció entre el client final i el creador del producte o del servei, bé, és una novetat, evidentment és una novetat. Però ens hi hem d'adaptar. Això necessita un temps, necessita que tot es vagi modificant. Com deia el Jordi, de la 2.0 passarem a la 3.0, i probablement d'aquí 2 dies ja estarem parlant de la 4 i bé, això està evolucionant constantment i necessitarà un període d'adaptació entre uns i altres, clients, empreses i tecnologia.
Posem exemples pràctics. Tu treballes en el segment de les agències de viatges. La teva agència de viatges, amb aquesta incorporació a la web 2.0, què ha hagut de modificar? Què és el que li ha portat? Com t'adreces als teus clients? En el meu cas, ha comportat uns canvis interns dintre de l'estructura organitzativa del personal de si calia posar més èmfasi en l'atenció al client. Vam posar en marxa un espai, diguéssim, una xarxa, una comunitat de clients, l'hem posat al servei dels clients perquè allà puguin interactuar entre ells, puguin fer comentaris, puguin dir el que pensen, puguin compartir imatges, puguin compartir fotografies, puguin compartir vídeos i puguin opinar del producte i el servei que han rebut amb tota la llibertat del món. I és una cosa lenta perquè la meva tipologia de clientela és més aviat d'una edat bastant avançada alta, el qual vol dir que és gent que li està costant entrar en aquest món digital, però que mica en mica hi estan entrant. I certament és molt curiós veure l'ús que en fan, és a dir, s'està creant un gruix de gent que s'intercomunica a través d'aquest mitjà per parlar-se entre ells. És a dir, abans podies trucar per telèfon, allò que fas que trobes algú de vacances. O abans no es coneixien. Bueno, sí, aquella gent que trobaves tu fent un viatge, que quan acabaves el viatge et donaves la targeta, ja et trucaré, ja quedarem, hem de fer un sopar, farem el sopar per veure les fotografies i tot això. Ara no cal. És a dir, la gent penja les seves fotografies a la xarxa i li envia un missatge a l'altre dient-li, escolta, ja he penjat les fotografies que et vaig dir. Perquè probablement ara aquests clients, un resideix de l'altre a més de 1.000 quilòmetres de distància. I això ha fet que aquesta gent estigui propera. Jo he arribat a detectar a la xarxa gent de punts molt diversos que a través de la xarxa, a través dels missatges que s'envien, ja estan pactant i estan quedant per fixar una data per retrobar-se una altra vegada de vacances. Compraran el viatge amb la vostra agència? Probablement sí. Probablement sí, és a dir, si van quedar satisfets i van quedar contents i els hi va bé tota aquesta parafernàlia que els hi han posat a l'abast i és una manera de donar-los una eina perquè ells la puguin fer servir lliurement, allà ningú modera res, és a dir, ja tothom diu el que vol, doncs jo trobo que la gent ja s'hi deu trobar bé perquè de moment tornen i van tornant, per tant, alguna cosa devem estar fent bé. Home, si les noves tecnologies serveixen sobretot per fidelitzar, doncs benvingudes siguin. Si et fixes, a tots ens agraden, i a més emocionalment està comprovadíssim, ens agrada més comprar que no pas que ens venguin. I aquesta és una forma que ells comprin, o si més no tinguin la idea que van fent el producte a mesura que fins i tot es relacionen entre ells. Això és que és un canvi de paradigma a la que t'hi posis a pensar, evidentment ara no hi tenim massa temps.